En els últims anys hi ha hagut uns 15 municipis que, per exemple, han remunicipalitzat el servei. Sabem que n'hi ha 15 més doncs, que ja ho han aprovat en plenari o han fet declaracions en aquest sentit. I, a més, hi ha tots aquells que ja tenien una gestió pública. Per tant, calculem això, que desenes de municipis doncs, acabaran conformant aquest espai, que d'alguna manera doncs, vol posar de relleu el paper de la gestió pública de l'aigua, que és una gestió majoritària arreu del món, i també doncs, donar recolzament i ajuda a aquells municipis que vulguin transitar doncs, en aquesta direcció. A Barcelona esteu tirant endavant, o com a mínim això s'ha dit, i ara ens ho confirmaràs o no, un estudi sobre la viabilitat, tant tècnica com econòmica, de remunicipalitzar la gestió de l'aigua? Sí, el que d'alguna manera tenim a Barcelona és una sentència que ens anul·la doncs, la creació de l'empresa privada d'avui que gestiona l'aigua, i el que estem preparant, com que aquesta sentència ha recorregut, és tota la feina per si aquesta sentència fos ferma. Si aquesta sentència fos ferma, d'alguna manera poder posar damunt la taula un model de gestió pública doncs, perquè pugui ser valorat i votat doncs, pel Consell Plenari Metropolità o pel Consell de Barcelona, doncs, en el cas que fos oportú. I en quin punt estan aquests treballs, aquest informe, quines conclusions estan començant a arribar, quins detalls tenen? Podríem dir que estem a mig camí. La nostra idea és a finals d'any doncs, ja tenir-los tots enllestits. Aquí ja estudiem diferents elements. Per exemple, un dels elements molt importants és quan costaria doncs, executar una sentència, no? Que una sentència que el que ens ve dir és que l'acord que es va fer doncs, era entre les dues parts, és un acord incorrecte i, per tant, que hem de fer marxa enrere. Doncs aquest fer marxa enrere, doncs, veure quin cost tindria, és, per exemple, el primer estudi doncs, que hem iniciat i que això, estem a mig camí. I quin cost tindria? Es pot avançar o no? Nosaltres encara no el tenim, però sí que podem dir que, per exemple, els estudis que va fer l'Ajuntament de Barcelona en l'anterior mandat, per tant, en època Trias, ja apunten a que no tindria cap cost d'indemnització ni pel que fa als actius, perquè haurien estat pagats amb el rebut, ni pel que fa a indemnitzacions de lucre cessant. Per tant, de moment, el govern Trias ens va deixar una feina doncs, que apuntava a que no tindria cost. Nosaltres estem, d'alguna manera, afinant tota aquesta feina. I el que sí que podem dir és que no sabem si serà un cost positiu que ens toca pagar o potser ens toca cobrar. I això és molt important poder-ho explicar, perquè una part d'aquests actius ja s'han amortitzat. Per tant, vol dir que la ciutadania, cada mes, quan paga el rebut de l'aigua, també està pagant unes infraestructures.